Benvinguts i gràcies per acompanyar-nos. Vos donem la benvinguda a Església Notícia avui 25 de setembre. Hem preparat un programa ple de notícies, d'actualitat i de moltes més coses. Ho resumim al nostre sumari. La Mercè és la patrona dels privats de llibertat. Parlam amb el capellà de la presó. Missa d'acció de gràcies pel nomenament de Monsenyor Sebastià Taltavull i repassam algunes de les activitats que els mercedaris estan duent a terme amb motiu del seu jubileu. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús digué als fariseus: hi havia un home ric que anava vestit de porpra i de lli finíssim, i cada dia celebrava festes esplèndides. Un pobre que es deia Llatze s'estava estirat vora el seu portal en tot el cos nafrat, esperant satisfer la seva fam en les engrunes que caien de la taula del ric. I fins i tot venien els gossos a llepar les seves úlceres. El pobre morí i els àngels el portaren a la falda d'Abraham. El ric també morí i el van sepultar. Arribat al país dels morts i estant en un lloc de turments, alçà els ulls, veié de lluny Abraham, enllaça a la falda, el cridà i li digué: Abraham, pare meu, apiedat de mi, i envia llaça que mulli amb aigua la punta del seu dit i me refresqui la llengua, perquè sofresc molt enmig d'aquestes flames. Abraham li respongué: fill meu, recorda't que en vida et varen tocar béns de tota mena i allatse mals, però ara ell ha trobat consol i tu sofriments. Pensa també que entre nosaltres i vosaltres hi ha una fossa immensa, tant que si algú volgués passar del lloc on sóc cap a on sou vosaltres, no podria, ni tampoc del vostre lloc al nostre. El ric digué: llavors, pare, et prec que l'invís a ca meva, i tinc encara 5 germans, que llatse els advertesqui perquè no acabin també en aquest lloc de turments. Abraham li respongué: ja tenen Moisès i els profetes, que els escoltin. El ric contestà: no, pare meu Abraham, no els escoltaran, però si anava a trobar-los algú que torna d'entre els morts, sí que es convertiran. Li diu Abraham: si no fan cas de Moisès i dels profetes, ni que ressuscitàs algú d'entre els morts, no es deixarien convèncer. Aquesta setmana Jesús mos torna a parlar dels béns materials i de les riqueses. I ho fa amb aquella paràbola del ric Apol·lo i el pobre Llatze, un que tenia molts de dobbers, moltes possessions, i l'altre, un pobret que estava a la porta demanant almoina. Tots recordam aquesta escena i tots l'han vista fins i tot representada artísticament en els llibres d'història sagrada que estudiàvem de petits. Moren tots dos i un se'n va al foc etern i l'altre se'n va al si d'Abraham. Evidentment, el que va al si d'Abraham és el pobre Llatze, que no havia tingut res aquí a la terra i que ara ho té tot en el si d'Abraham. Què mos vol dir aquesta paràbola, què mos vol dir aquest evangeli a nosaltres cristians d'avui? Mos vol dir que no podem acumular només riqueses en aquest món perquè no mos n'aduïm ni una quan partim d'aquí. El protagonista podria aparèixer que és Llatze, i evidentment no ho és. Els protagonistes són els germans del ric que quedaven a la terra. El ric pretén que Llatze vagi a avisar-los de que no acumulin molt de dobbers, que se desvisquin un poc pels altres i que sàpiguen compartir. I això avui també mos ho diuen altres.
els 5 germans que li quedaven en aquell home, som nosaltres mateixos, és el món que pelegrina avui a la terra. I també se mos diu, nosaltres, cada diumenge, escoltam Moisès, escoltam els profetes, i veiem a Jesús ressuscitat a l'Eucaristia entre nosaltres, que també mos conviden a això, a viure d'una manera austera, a viure sapiguent compartir, i no fer-nos esclaus dels dobbers ni de les riqueses, perquè això no acumula res per l'altra vida. El bisbe Sebastià va presidir una missa a la Catedral de Mallorca el passat dissabte. La diòcesi l'acompanyà i donà gràcies pel seu nomenament. Una setmana després del seu nomenament per part del Sant Pare com a administrador apostòlic de la diòcesi de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull celebrà una missa d'acció de gràcies a la seu de Mallorca, acompanyat per gairebé 200 preveres i nombrosos fidels. Un esdeveniment important en la vida diocesana, en què s'ha dirigit als presents per agrair-los la presència a la celebració. La fidelitat a la missió que Déu m'ha confiat du a terme entre vosaltres, que no és altra, ho hem escoltat a la paraula, que ser instruïts en tots els secrets de la saviesa per arribar al terme del nostre desplegament en Crist. Aquest és el toc del pelegrinatge, de la peregrinació que deia al començament. Durant la seva homilia, també va tenir un record per Maria, exemple d'activitat evangelitzadora. Hi ha un estil marià en l'activitat evangelitzadora de l'Església, perquè cada vegada que mirava Maria, tornava a creure en l'aspecte revolucionari de la tendresa i de l'afecte. Ella, en ella veiem que la humilitat i la tendresa no són virtuts dels febles, sinó dels forts, que no necessiten maltractar els altres per sentir-se importants. Mirant-la, descobrim que la mateixa, que la va de Déu, perquè derroca els poderosos del sol i els rics se'n tornen sense res, és la que posa calidesa, aquella calidesa de família, de casa, a la nostra recerca de justícia. Durant aquesta setmana, Monsenyor Taltavull ha iniciat una ronda de visites pastorals que el conduirà a conèixer la situació actual de la diòcesi de Mallorca. Així, el dimarts visità Manacor, i el dimecres la unitat de la Mare de Déu, composta per les parròquies d'Inca, Caimari, Mancor, Lloseta, Selva i Biniamà. Els mercedaris celebren el seu jubileu amb múltiples activitats adreçades a tots els públics. També varen pensar en els més petits, amb un taller d'escapularis ben divertit. Dins el marc de la festivitat de la Mercè, la comunitat mercedària ha presentat un conjunt d'activitats per a petits i no tan petits. Una de les que més va agradar va ser el taller d'escapularis, que es va dur a terme als locals de l'Església. Bueno, esta iniciativa de taller d'escapularios era dentro de las fiestas de la Mercè que estamos celebrando este año, que también los niños tuvieran su hueco. ¿Y qué le gusta a los niños? Pues les gusta mancharse las manos, pintar, recortar, hacer manualidades en definitiva. Y decidimos que no había nada tan mercedario como el escapulario, pues adaptarlo a ellos. Que lo pintasen, lo recortasen i se lo pudieran poner. Els voluntaris de l'Orde de la Mercè ja estan mans a l'obra per desenvolupar nous tallers per a joves. La importància d'educar en valors a l'hora que diverteixen. Nos pareció muy interesante pues, porque para los niños es un tema divertido, conocen también un poco pues, el carisma mercedario, vienen a la Merced, nos conocen y creemos que es muy interesante porque los niños también pues, deberían conocer a Jesús y deberían conocer pues, a la familia mercedaria. Gràcies a aquesta activitat, els més petits han pogut apropar-se a l'Horta de la Mercè i conèixer de més a prop el seu dia a dia. I és que són moltes les celebracions que s'uneixen en aquest any, com per exemple el 400 aniversari del carisma vicencià. El convent de la Missió de Palma està de celebració. Es commemoren els 400 anys del naixement del carisma vicencià, la comunitat creada per Sant Vicenç de Paül el 1625 per a l'evangelització dels pobres i la formació del clergat. Estem aquí a la missió, a l'església de la Missió de Palma. Som els missioners Pauls, una congregació que porta Palma des del segle XVIII. Som aquí des del 1736, quan es va fundar aquesta missió, i des de llavors doncs, hem missionat tota la illa, tots els pobles de la illa, on hem estat fent les activitats de missionar i d'evangelitzar des del carisma vicencià. Aquest diumenge, dilluns i dimarts, la comunitat realitzarà un tridu en honor del sant, en el que convida a participar a tots els que hi vulguin anar.
Nosaltres sempre tenim obert, no, l'activitat de la nostra congregació i de l'acció vicenciana, tant pels grups com aquí a la missió, on tenim l'Eucaristia tots els dies, no, a les 6:30 de la tarda, però sí que us convidaríem a tots a poder viure, doncs, el que és aquest tridu fort de Sant Vicenç de Paül, que el tindrem aquest cap de setmana. Començarem diumenge, dilluns i dimarts és la gran festa del dia de Sant Vicenç, on ja iniciarem tots aquests actes dels 400 anys. Sempre els anirem avançant, no? Perquè hi ha coses que encara s'han d'acabar d'arreglar i s'han d'acabar de dir, que també vindran des de la part nacional i des de la part de la resta d'Espanya, no? Una de les obres de misericòrdia és visitar el qui està pres. Això ho tenen molt clar els membres de Pastoral Penitenciària, una feina que no només enguany en aquest any de la misericòrdia, sinó sempre duen endavant. Tenim el capellà de la presó, també coordinador d'aquest departament de Pastoral Penitenciària, que és Jaume Alemany, ens acompanya avui en aquest programa, i li donem les gràcies i la benvinguda en aquest espai. Com dèiem, sou excapellà d'aquesta presó de Palma. D'aquí, com et se tasca d'un capellà dins una presó? Bueno, no són capellà de la presó, però l'exemple no el poso ni com a capellà de la presó, sinó el coordinador, el director del secretariat, que li dèiem, perquè la tasca de la presó va molt més enllà. És una part. Sí, del que pot fer un capellà i pot fer el que pot fer, però la gran tasca és l'Iglesi, que actua a dins la presó, i l'Iglesi és més laical que clerical. Per tant, Pastoral Penitenciari som un grup d'una trentena de laics, tres religioses, dos capellans, i la tasca principal, o la missió principal, jo crec que és acompanyar. No podem fer el que voldríem, que seria alliberar-los, però sí que els podem ajudar que ells se vagin alliberant a poc a poc. Hi ha altres tipus d'alliberaments, no? Acompanyant aquests processos de creixement, processos de canvi, processos de penediment d'allò que els ha dut a la presó i voluntat de canviar de vida. Clar. Aquesta és la tasca. Com començàreu aquest encàrrec? Fa molt d'anys. Fa un parell d'anys ja, no? Sí. En deu fer una vintena, 20 llars. Jo era el rector de Bunyola, llavors, i els qui eres capellà de la presó, en Llorent Tous, un dia em va llançar un... Vaig dir, tu què passes cada dia per davant de la presó? No t'has preguntat mai qui hi ha, qui fan? Dic, però no, bueno, la veritat és que no. No m'ho havia presentat mai. Això que hi havia un semàfor davant i m'aturava cada vegada que em passava. I vaig començar com a capellà voluntari, com un... I després me va tocar, és el darrer nomenament que va fer Don Teodor, el director del secretariat de Pastoral Penitenciària, va dir, t'has de cuidar tu d'això, perquè, bueno, perquè és una feina que val la pena, bueno, i per tant fa 22 o 23 anys que hi circulo per allà i em deu fer una quinzena que som el director del secretariat. I com responen els presos a la presència de pastoral penitenciària, a la gent? Perquè també parlàvem de capellans, parlàvem de religioses, també fins i tot hi ha laics voluntaris, no? Sí, sí, sí. Com responen en aquesta presència? Els presos en general són molt agraïts. Ells ens diuen que nosaltres som un poc centrada d'aire lliure allà de dins. Nosaltres no som funcionaris, no som institució. I això ens dona molta llibertat i ens dona, per part... Els presos ens tenen molta confiança. Clar. Ells agraeixen moltíssim. L'entrada, com ells diuen, d'aire lliure, però també de la normalitat, i te demanen com està la calle, normalment en castellà, perquè majoritàriament són castellans. I, bueno, els connectam una mica en l'exterior. Després també, de qualque manera, atenem, no tot el que voldríem, però sí, les famílies. Exacte. Després pateix allà de dins, però pateixen, jo diria que més els qui estan en el carrer, els homes, les dones, els fills. I també, de qualque manera, intentant aquest acompanyament. Intentant que mantinguin les relacions, que no se cansin d'esperar, que a vegades és cansat esperar que surti, esperar la llibertat d'aquell membre d'aquella família que els falta. Aquesta és un poc la feina. És a dir, per nosaltres mos agraeixen moltíssim, són molt agraïts. Com dèiem, un nexe d'unió també entre les famílies i ells, d'alguna manera. Després, de qualque manera, això és una experiència que compartim tots. Gent que forma part d'una societat com la nostra, majoritàriament indiferent en el tema religiós, quan se troben en el fons, després, com si se'ls ha despertat
aquest sentiment religiós. I molt recorden, quan jo quan era nin, era creent, la meva predina em va ensenyar a passar, i molts reinicien de qualsevol manera, si més no, una recerca. Una recerca. I això també necessita un acompanyament, perquè no se trata que tornin a aquell concepte de la religió que tenien quan tenien 10 anys o 12. És una feina, clar. Han passat 40 anys, han passat 30 anys, i no la vivim igual, ni la formulam igual, etc. Mm-hmm. Però sí, per molts és motiu d'un inici d'una nova recerca. Clar. De fer. Com dèiem, en el principi és una obra de misericòrdia visitar el pres, no? És a dir, tradicionalment ho hem dit, si estem a dins un any de la misericòrdia, a dins la presó, com a membres de pastoral penitenciària, com heu viscut aquest any, que ja quasi ja podríem dir que està a punt d'acabar? Sí, bueno, nosaltres hem intensificat, ja que no podem dur molta gent a visitar-los perquè no poden entrar, els presos un medi hermètic molt tancat, no podem visitar els presos, però sí que podem fer que els presos surtin, a trobar-se amb els que estan en el carrer. Hem intensificat molt les sortides, grups que surten, no a passejar només, sinó amb finalitats culturals, en fi. Això ho hem intensificat moltíssim. Després hem intentat també que anessin a fer-los xerrades, exposicions, mostres. I una altra cosa molt interessant. Han començat ja, i volen seguir, presentant a les comunitats cristianes, a les parròquies, el que és la presó. Perquè a vegades condenem amb molta facilitat. Aquella la presó, i que estigui, estigui, que sigui, compliment o interior de penes, diuen. Bueno, si coneguessin el que és la presó, no se'n parlaria... Penturen tanta lleugeresa, no? Tanta lleugeresa, efectivament. Ah. Però és important que donem a conèixer el que és la presó i què és el que l'Iglesia hi fa. Clar. Perquè nosaltres tenim molt clar que nosaltres no som els copaters que volen anar allà en nom de l'Iglesia de Mallorca. A mi me va nomenar un bisbe. Clar, I per tant som l'Iglesia de Mallorca que treballem a dins la presó. I les nostres parròquies han de saber que el que fan en nom de tots aquests voluntaris de pastoral penitenciari. I això és quan nosaltres... I ara tenim la novedat, que això és una cosa nova de fa 3 dies, que se va autoritzar per part del Ministeri d'Interior assistir 50 presos d'Espanya en el jubileu de la misericòrdia dels reclusos, que se farà a Roma, amb el papa, naturalment. El papa en l'obra? Dia 5 i 16 de novembre. I jo tot d'una vaig posar ja mà... Això s'ha de fer, també a Mallorca. I vull anar a places, i vull anar 3 o 4 places per a Mallorca. Ara veurem... Per tant, Mallorca serà present en aquest jubileu, també. Sí, em faltaria més, sí. Veurem quina selecció feim. No és fàcil, però bueno, hi volem ser, i... Sí. I ben segur que així serà. Ho deies ara fa una estona i realment és així. La presó és un món molt desconegut per la gent de fora. Realment és tal com la imaginam, és tal com la mos presenten, per exemple, fins i tot les pel·lícules, les sèries, de vegades donen una imatge sobre la presó i els presos. Més o manco, no exactament, perquè les pel·lícules solen ser molt americanes. I tot el que suposa. Les nostres presons no són tan americanes. Però sí, la presó... La caracteritza, bueno, un xabolo, que diuen ells, una habitació petita vol dir de 2,5 metres per 1,5 metres, o 2, com a molt, on hi viuen 2 persones, normalment, i on hi ha la dutxa, el vàter, una llitera i poca cosa més, i un lavabo, una tauleta. Llavors, també, la presó és el pati on hi passen moltíssimes hores, perquè no hi ha feina. Clar. Poguessin fer feina si és un altre assumpte, però que no poden fer feina, no perquè no hi ha feina, no hi ha tallers, és el pati. I el pati és la massificació, el pati és brella, el pati és conflicte, trapitxeo, diuen ells. Mm-hmm. Trapitxeo, és a presó, tot té preu, tot se ven. En fi, vull dir, i el pati és un poc això. Sí, efectivament, la presó és el que molt mostra és més manco les pel·lícules. Llavors, evidentment, aspectes positius, que són el tractament que s'hi fa, que no s'hi fa el que s'hauria de fer, però se'n fa. Encara més sempre, no? Els ajuts s'ha de reconèixer que hi ha educadors que hi fan programes i que hi ha psicòlegs que atenen, n'hi hauria d'haver moltíssim més, etc. Vull dir, sempre un se fixa en el que falta. Clar, sí. Jo voldria aprofitar per fer una crida en un aspecte molt, molt concret, que és que la sanitat penitenciària passi a dependre de la sanitat general. És a dir, que
això, que és reclus, que no deixa de ser un ciutadà de la comunitat de les Illes Balears, sigui atès per la sanitat. Que, perquè, en aquest sentit, sí que crec que és bastant deficitari, la sanitat penitenciària. I això sí que és un... És un aspecte molt important a tenir en compte, perquè per la dignificació de les persones i de la closa, en especial. Clar que sí. Parlàvem sempre a coses negatives, coses a millorar, però també moltes coses positives. I unes sortides molt especials que Pastoral Penitenciari ha sempre apoyat molt són les sortides a fer el Camí de Santiago. Efectivament. Mai ha fuit ningú, mai ha fuit ningú. Crec que som la presó d'Espanya que més vegades l'han fet i que fa més anys que el feim. I per això no mos ho neguen, no mos ho discuteixen ja, el feim cada any. És una experiència molt, molt, molt positiva, però molt. I ara tenim també un programa preciós, que és que interns en tercer grau, que estan acabant la condena, puguin anar en els albergs del Camí de Santiago a fer-hi d'hospitalers, a fer-hi de voluntaris. Una feina interessant. 15 dies. Però bueno, això és educatiu. És a dir, estar d'acollidors, jo crec que dona molta autoestima i dona molta... Clar. És molt educatiu de casa en els qui acull. Clar que sí. Què passa quan un pres surt a de fora? No sempre, o podria ser que no trobés o que no tingués els recursos suficients per sobreviure. Pastoral Penitenciari també fa cosa en aquest sentit. Sí, això és un somni que hem tingut sempre. Pisos d'acollida, sempre hem tingut pisos d'acollida per sortir de permisos. Mm-hmm. Però és desesperant veure que una persona, després d'un procés, surt del carrer, no troba feina, no té la família que l'acull, i està abocat a la reincidència. I molt mos tornen a trobar a la presó. I a la fi, el dia 29, dijous que ve, tenim la inauguració d'un nou espai, l'aquelles convent de les Agustines de Sant Sardina, que generosament mos han cedit. Hem fet una obra preciosa, fantàstica, ha quedat beníssim, perquè això sí que ho tenim clar. No perquè sigui un lloc d'acollida pugui ser... Qualsevol cosa. Ha de ser digne i ha de ser... I, per tant, ha fet una obra, jo crec que molt, molt, molt ben feta. I podrà acollir 10, 12 persones, no només provinent de presó, de persones closes, per qualsevol motiu, per anar fent un procés d'integració. D'integració laboral, quan sigui possible, familiar, quan hi hagi condicions, cercadors, de qualque manera, que se puguin... Vol per ells mateixos pisos, o millor, en rentes baixes, o de bavi, o el que sigui, a fi de que, d'això, ajuda-los de pas d'una situació de presó o d'una situació d'exclusió, perquè se vagin emancipant i es puguin anar valent, després amb una ajuda i amb un acompanyament, diríem, puntual. Clar que sí. Per tant, molt de projectes per endavant que la Pastoral Penitenciària té i un que la setmana que ve ja es farà realitat com dèiem. Moltíssimes de gràcies, Jaume Demany, per acompanyar-nos en aquest programa, per explicar-nos tota la tasca que feis. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Començam una nova secció en aquest programa amb un col·laborador a qui ja coneixeu, Norbert Olcobé, que ens oferirà a partir d'aquesta setmana Cinema per Viure. Una bona proposta. Buenos días. Comenzamos hoy un espacio que lo vamos a titular Cine para Vivir. Es un intento de aproximarles a todos ustedes en la cartelera cinematográfica añadiendo también algún elemento complementario para que podamos utilizar de forma positiva y sobre todo esperanzada el cúmulo de películas y de elementos cinematográficos que, como saben ustedes, dominan el panorama nacional e internacional. Por otra parte, hay que advertir, supongo que todos lo saben, que Mallorca es una de las zonas de España y quizá europeas donde hay más afición al cine. Y yo creo que la Iglesia también debe salir al encuentro de esta realidad y echar mano de las películas para vivir con más intensidad su humanidad y su fe. El programa vamos a dedicar hoy este momento a explicarles en qué va a consistir. En primer lugar, habrá un dato, un detalle que en la última semana, de domingo a domingo, haya sido significativo en el mundo cinematográfico. Por ejemplo, si yo les dijera que hace pocos días ha muerto el señor Marshall, que es el director de Pretty Woman,
pues es un hombre importante en la vida cinematográfica y un auténtico mito en Estados Unidos. Esto será lo primero, breve. Lo segundo será lo más importante, que será la recomendación de una película que o bien esté en cartel, en Mallorca en este momento, o bien esté en DVD. Siempre un producto que ustedes tengan a mano para que lo puedan consumir. En el mundo de la crítica cinematográfica, cuando hablamos de consumir, lo decimos en el mejor sentido de la palabra. Entonces, ya digo, puede estar en un cine de Palma, de la isla, o se puede adquirir, o lo pueden tener ustedes en su colección de DVDs. Ese será el momento más fuerte del espacio. Y por último, sugeriré, en caso de que lo haya, algún título de libro sobre cine que les pueda ayudar a ustedes a profundizar o a seguirle la pista a algún elemento, a algún director, a alguna película, a algún movimiento cinematográfico que valga la pena. Como se nos ha ido el tiempo en esta presentación, me limito a recomendarles una película en cartel. Ustedes saben que un autor francés, el señor Saint-Exupéry, en 1943 publicó una obra que es, bueno, una obra totalmente necesaria, que es El Principito o El Pequeño Príncipe. Acaba de llevarse al cine, está estrenada en Palma, en pocas salas, creo que en una sola, pero no se puede pasar por alto. Es una mezcla de cine en dibujos animados y con una parte de cine más realista, pero recoge suficientemente bien el espíritu de este autor, Saint-Exupéry, en una película que está rodada por un tal Osborne, que no es ningún genio del cine, pero ha sabido captar perfectamente el espíritu del Principito. Piensen ustedes que en esta obra se plantea un tema muy sencillo: la permanente sorpresa e interrogación de un niño, en definitiva, aunque sea el Principito, que cae en otro planeta y va preguntando y va descubriendo. Ojalá ustedes se pregunten y descubran. Buenos días. Vas a entrar en la Academia Worth. He trazado un plan, tu plan de vida. El minuto de la hora del día de la semana del mes del año y el año de tu vida. No dejaremos nada al azar. ¡Aquí! Un día serás una adulta maravillosa. Gracias, mamá. Solo quería devolverle el dibujo. ¿No te gusta? No, me gusta mucho. Érase una vez un principito que habitaba en un planeta apenas más grande que él. Cuando creía que no encontraría a nadie que quisiera escuchar mi historia. Por favor, dibújame un cordero. Sígame. Se acerca el final. Sígame. Cuando llegue la hora de partir, correr no es vital. Tendré Sígame. Que hacerlo solo. Muy pronto llegarás. ¿Tú sabes pilotar una avioneta? Sí, puedo hacerlo. Creo que no me apetece mucho crecer. Crecer no es el verdadero problema. El problema es olvidar. Catalina Montserrat torna al nostre programa amb propostes culturals que no vos podeu perdre. Benvinguda i endavant. Avui perduc un llibre de Santa Teresa de Calcuta. Jo crec que està d'actualitat, més que sabuda, no? Però aquest llibre mos explica vessant de Santa Teresa d'una altra manera. Totes i tots pensam, a mi m'encantaria anar-me a la Índia a cuidar infants que tenen fam, els malaltets, tot això. Però no pensam que dins la nostra vida hi ha pobres també, molt necessitats, pobres que estan tots sols, que no és que siguin pobres materials, però gent que està tota sola, gent que està malalta, gent que està afonada, que no té l'esperit així com Déu mana per unes circumstàncies, i nosaltres els hi podem ajudar molt. I de veres que la nostra missió és fer aquest apostolat a dins el nostre entorn. No hem d'anar a cercar nermones a la Índia, sinó que ella mos ensenya com fer aquest bé de barca nostra.
No hi ha dubte, el patrimoni cultural religiós a Mallorca és incalculable i immens. Volem, en aquesta secció, acostar-vos una petita part de tot plegat. Les pròximes setmanes ens anirem acostant en peces del nostre patrimoni. Les mirarem amb uns ulls una miqueta més nous, més centrats, intentant treure tota la bellesa i el missatge que ens poden dur. Avui tenim aquí aquesta taula de Maria Magdalena, el dia de Pasco, aquí a la parròquia de Sant Miquel, a on Jesús se li apareix com a sortolà, i ella no el coneix. Si vos fixeu, Maria Magdalena va vestida com se sol representar sempre els personatges bíblics, mantells, vels... En canvi, Jesús va vestit a la moda de l'època que pintaren aquesta taula. En cert, mos passa això. Jesús se mos fa topadís en diferents maneres de representar-se, en diferents vestits, podríem dir, que si som capaços de reconèixer-lo i d'escoltar, així com mos crida, mos trobarem amb ells i el podrem reconèixer. Un dia més, gràcies per acompanyar-nos en aquest programa d'Església Notícia. Tornarem la setmana que ve, més notícies, formació i entrevistes. Ens veiem la setmana que ve.